Aquest divendres i dissabte en Posta recull una sèrie d'actes que per a molts doncs, és molt esperat, sobretot els que entenen i els agrada la bona música. Primer de tot, presentem la que tenim a l'altra banda del telèfon, que és Laura Ruiz. Bon dia, Laura. Hola, bon dia. Laura és directora artística del Techanberg Music Festival. Entre d'altres, doncs, has pogut viure de prop tot el que representa poder unir com és aquests músics que són referència a nivell europeu, no, Laura? Exacte, exacte. Jo ja porto uns quants anys fora del país, vivint a Alemanya, i llavors he aconseguit que molts dels meus companys tinguessin Amposta totalment desinteressadament, que sempre s'ha de dir, a compartir aquesta música i aquests dies amb nosaltres. Clar que sí. Escolta una cosa, jo crec que Laura, que quan es fan aquest tipus de concerts, es reuneix dos tipus de públic, no? Per una banda, els entesos, que saben sobradament on van, no? I per l'altra, doncs, els que ens agrada la música, però possiblement no hi entenem tant. Jo t'aconsellaria que per aquest segon grup, que no hi entenem tant, explica'ns una mica qui trobarem. Mira, la veritat és que aquests concerts estan realment pensats per al públic de les Terres de l'Ebre i per al públic que potser no estan tan acostumats a viure en una capital i poder assistir a concerts de cambra diaris, etc. Llavors, per això, volem fer un tipus de repertori, aquest any se titula Impressions etèries, molt basat en músiques impressionistes, en músiques com a molt... que es mouen amb melismes, que són molt, molt suaus, molt fàcils d'escoltar, i el compositor, clar, coneguts i reconeguts, però sí que és un tipus de música, jo crec que molt fàcil i molt accessible. Jo també explicaré les peces perquè la gent sàpiga com les han treballat, com les han pensat, però bueno, al final jo crec que capta moltíssim l'atenció i no es necessita entendre res per a poder captar pues, la vivència o les vibracions. Heu triat el Museu de les Terres de l'Ebre per fer els concerts, no? Sí. I per alguna finalitat en concret heu triat aquest lloc, en lloc d'un auditori o d'un altre entorn? Bueno, la veritat és que sí que volem aglutinar gent, volem aglutinar públic, no volem que sigui un festival ni d'una banda, ni d'una altra, ni d'una ciutat, ni d'una, sinó que volem que sigui el centre de les Terres de l'Ebre, com aquest que diu, bueno, un centre cultural important. Llavors també per a mi té un significat especial perquè jo vaig començar a estudiar de petiteta allà, llavors entrar i estar dintre i veure tot el que s'ha aconseguit i també no, l'ambient, com l'arquitectura és impressionant. No, és algo que no s'ha fet mai, no? Un festival de cambra, un entorn així. Clar, per això et preguntava. A part, però bueno, la veritat és que té molta lògica quan parles de com un simbolisme del territori, realment doncs un museu, com és el de les Terres de l'Ebre, doncs trobo que és molt encertat, realment. Això tindrà lloc la nit de divendres i la del dissabte, tots dos concerts a les 9 de la nit, oi, Laura? Sí, exacte, el 29 i el 30 de juliol. Molt bé. Sé que es pot accedir prèviament a comprar les entrades, de fet les poden accedir tant a través de les oficines de cultura d'Amposta, les que queden ubicades a l'entorn del mercat, exactament, i sé que també es pot fer a través d'Amposta.cat, en venda d'entrades. El mateix dia, Laura, també es podrà accedir o s'aconsella que siguin prèvies les entrades? Clar, s'aconsella que siguin prèvies perquè el moment que ja tinguem l'aforament complet, ja deixarem de vendre. Sí que si hi ha encara alguna entrada disponible, tindríem aquella nit a la porta, però clar, sí que aconsellem que la gent... Està clar. Perquè ja sabem que hi ha bastant moviment, per això que... I que realment és esperat i ja és molt probable doncs, que arribi el dia i que no en quedin, no? Per tant, des d'aquí convidem a la gent que s'avanci, que s'asseguri aquestes entrades i així doncs poder gaudir d'aquesta nit màgica, oi? Molt bé. Doncs, Laura, que la disfruteu moltíssim, eh? Moltes gràcies per l'interès i us esperem a tots del Techanberg Music Festival. Vinga, bon dia. Vinga, adéu, gràcies.